La incidència mortal. Els pares amb poders sobrenaturals. El fill Òscar i la mare. Els policies que sortiran al final. Una persona morta i els accessoris. El pare estava tallant llenya i, de repent, va escoltar un soroll. Què és aquest soroll? Òscar, què fas amb la motosserra? Pare, t'anava a ajudar, però la motosserra s'espatlla. Tornem-hi a casa. La mare estava cuinant i el pare estava al costat del foc i va escoltar el soroll. Vaig a fora a mirar aquell soroll que prové de fora. Ah, una trampa! Una corda l'havia lligat a la moto que es dirigia cap al precipici i es va morir el pare. Com es va alegrar el seu fill a l'haver matat el seu pare? Com m'alegri d'haver matat molt. I es va quedar amb l'herència. I encara es diu que va cap al col·legi Mananet de Blanes.